L'any 2022 es va complir el 60 aniversari de la finalització del Diccionari Català-Valencià-Balear i les biblioteques municipals d'Elx, amb la col·laboració d'Aviva Elx, l'Agència de Promoció del Valencià, han organitzat una exposició itinerant per a commemorar l'efemèride. El Diccionari Català-Valencià-Balear va néixer amb la voluntat d'Alcover, que volia fer un inventari de les paraules que formen la llengua catalana, amb les seues varietats dialectals i amb expressió de les diverses significacions i usos de cada paraula. El projecte del diccionari es va plantejar com una obra col·lectiva en la qual van participar 1.643 persones després de la crida feta l'any 1901 per Alcover. Per exemple, des d'Elx hi va participar Pere Ibarra, des d'Alcoi hi va col·laborar Rafael Cantó i Llopis i Josep Ramos ho va fer des de Vinaròs. L'any 1930 va aparèixer el primer volum del diccionari. Després de la mort d'Alcover, Francesc Moll se'n va fer càrrec i l'any 1935 va publicar el segon volum. Després de la Guerra Civil, l'any 1943 es va reprendre la redacció i el filòleg Manuel Sanchis Guarner s'hi va afegir. En els anys 50, les comissions patrocinadores del diccionari, creades a Mallorca, Catalunya i València amb un secretariat de propaganda, van organitzar diverses exposicions com a propaganda i lloança de l'obra. Al llarg del temps d'elaboració del diccionari, es van produir un munt de consultes, opinions i gestions que han quedat reflectides en un sucós conjunt de cartes i una nodrida documentació. L'any 1962, per a commemorar el centenari del naixement d'Alcover, es va publicar el 10è i últim volum del diccionari. La Biblioteca Pere Ibarra d'Elx conserva documentació relacionada amb la confecció del diccionari arran de l'adquisició, l'any 2004, de l'arxiu del lingüista i eminent estudiós de la llengua valenciana Manuel Sanchis Guarner.